I aquestes altres imatges ens arriben des dels Estats Units. 6 persones han mort aquesta setmana i quasi 200.000 es troben evacuades a causa dels múltiples incendis que es troben actius a l'estat de Califòrnia. Els focs es van originar a causa de nombroses tempestes elèctriques. Més de 10.800 llamps van caure sobre la costa oest dels Estats Units. Ara, però, resulta difícil controlar els incendis per mort de les altes temperatures i davant aquesta situació, el governador de Califòrnia ha declarat l'estat d'emergència.